Sí, gràcies, president. Bé, estaríem d'acord en un paràgraf de l'exposició de motius, en un. I crec que estàvem en la línia que estava dient també Ciutadans, crec que podem estar d'acord tots i Esquerra Unida. De igual manera, manifestar que en el mundo existente hay una gran cantidad de estados que no respetan los derechos humanos. 68 años después de haberse aprobado por la Asamblea General de las Naciones Unidas la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Jo crec que en això estem d'acord tots, i si la moció se quedara ahí, tots estarien d'acord. Siga en Venezuela, siga en l'estat espanyol, siga en Guinea, siga en Xina, siga on siga. Però no, vostès duen el tema en concret en les propostes d'acord, la immediata liberació de Leopoldo López i de tots els presos polítics en Venezuela. Podem entendre per presos polítics aquells que manifesten unes idees diferents del govern o aquells que les seues idees suposen un desafiament o una amenaça del sistema polític establert. I aquestes serien les dues grans definicions que he pogut trobar per ahir. Sí que és cert que Amnistia Internacional en els seus informes deixa entreveure que molts dels responsables de violacions de drets humans a Venezuela no compareixen davant la justícia i que preocupa la independència del poder judicial a Venezuela. És cert. Recordem que a Madrid vostès, com a autors de la moció, governen ja molts anys, massa anys per a alguns de nosaltres. Doncs bé, Amnistia Internacional parla de la violació dels drets humans a Espanya en quant a llibertat d'expressió, reunió i manifestació, ús excessiu de la força per part de la policia i reforçament de la legislació repressiva. Els mateixos independents, que no són mitjans de comunicació pagats per grans companyies, que teòricament tenen certa independència, que efectivament diuen que a Venezuela n'hi ha una preocupant pèrdua de poder d'independència del poder judicial i que alguns que violen no estan, i ells mateixos diuen que l'estat espanyol viola els drets humans en quant a llibertat d'expressió, reunió i manifestació, ús excessiu de la força per part de la policia i reforçament de la legislació repressiva. La segona proposta de la seva moció diu el suport a la llei d'amnistia i alliberament de més de 80 presos polítics. Què fan vostès a l'estat espanyol? Doncs vostès que governen a l'estat espanyol estan desobeint el retret del Comitè de Drets Humans de la ONU davant l'immobilisme de l'Estat a l'hora d'investigar activament totes les violacions de drets humans del passat, en referència als crims del franquisme, i la ONU l'insta al govern que vostès governen a derogar la llei d'amnistia de 1977. No fan ni cas. El tercer punt de la seva moció diu la Diputación expresa el total y firme compromiso con la defensa de los derechos fundamentales de los venezolanos y con la justicia y la democracia de ese país. Per suposat. Estaríem d'acord? Si això que vostès diuen, jo no estic allí, és cert, i Amnistia Internacional ho apunta, estaríem d'acord. Però resulta que sí, a Guinea, a Aràbia, a Xina, Rússia, Turquia amb els kurds, al Marroc, amb el conflicte del Sàhara, sembla que no els interessen aquests països, perquè ahir, clar, ahir no n'hi ha tant de negoci de petroli, o en alguns hi ha el negoci i se'ls queden només uns quants. I aquells que tenen bones relacions i interessos creats de dubtosa ètica política, els presos polítics ahir ja no existeixen. Se diguen Guinea, o Aràbia, o Xina, ahir Rússia no existeixen. I fins i tot afegiríem a la llista l'estat espanyol, pel que ja m'he explicat i pel que veurem ara en seguida. Finalment, vostès, el PP, govern d'Espanya, volen instar al govern a que prenga medidas diplomáticas, al govern venezolà, diplomáticas contra los estados que no respeten los derechos humanos, la democracia, al español, ni garanticen las libertades y derechos fundamentales de los ciudadanos. Repassem. Contra los estados que no respetan los derechos humanos. ¿Saben vostès que Amnistia Internacional denuncia la vulneració de drets a Venezuela? Sí. Però més violacions denuncia per part de l'estat espanyol. I s'està que governen vostès. Exactament 26 denúncies de violacions diferents de drets humans. El mateix, Amnistia Internacional. Diuen que els estats que defensen la democràcia. Ens estem referint a les urnes? 19 consultes electorals ha guanyat Chávez des de la primera vegada que es presenta. Així vostès, quan veuen una urna, duen als tribunals a qui els volen posar. I parlen de democràcia. Ni aquellos estados que garanticen las libertades y derechos fundamentales de los ciudadanos. ¿Es refereixen també a Espanya?
No són opinions meues, no són opinions meues. Ara reitere, i així sí que amplie, que el Comitè de Drets Humans de la ONU no és una opinió de Compromís, ni de Xavier Rius, ni de ninguna organització. Estem parlant del Comitè de Drets Humans de la ONU. En juliol del 2015, després d'escoltar, de donar audiència al govern espanyol, li va retraure el següent. La vigència de la llei d'amnistia de 1977 per no derogar-la, la inaccessibilitat als arxius militars, el contingut de la llei Mordassa de Rajoy, això també el Parlament Europeu, les devolucions d'immigrants en calent, la reforma de la llei de l'avortament feta pel govern popular, les redades racials de la policia, els indults a policies condenats, les esterilitzacions forçades a persones amb discapacitat, les noves competències dels vigilants en la matèria de seguretat privada, el mètode per calcular l'edat dels menors dels estrangers, les dolents condicions dels CIES i les diferències salarials entre home i dona. Això el Comitè de Drets Humans de la ONU, més que a Venezuela. Resum d'aquesta moció que han presentat vostès. Veig la palla en l'ull de l'altre, però no la viga en el meu. Res més, senyor president. Gràcies, president. Sí, Alsàsua, efectivament estan encausats. Jo he de demanar perdó? Doncs no ho sé. Després ahir encausaren el president de la comunitat autònoma murciana. Vostè ja el condena? El Partit Popular tenia un auto judicial que diu que se finança il·legalment. Encara està pendent de la sentència. Vol dir que ja vostè reconeix això? És que, clar, vull dir, els d'Alsàsua estan en aquesta fase, no? Entonces, vostè sembla que la presumpció d'innocència o els tràmits judicials s'acaben quan a vostè li interessa, no? Independentment d'això, en la moció el titular esmenten a Leopoldo López com a pres polític. Jo crec en la justícia. I mentre no se demostri el contrari, d'aquestes democràcies que constantment passen per les urnes i estan ratificats per les urnes, n'hi ha uns tribunals, que els tribunals de Venezuela s'estrien més o menys amb un pes parlamentari igual que els de l'estat espanyol, els del Tribunal Superior. I aquests tribunals, si hem de donar validesa a la independència de l'estat espanyol, també haurem de donar validesa a la independència del de Venezuela, efectivament no condenen per un delicte d'opinió al senyor Leopoldo López. El condenen per asociació per a delinquir, instigació pública y determinar en incendio y daños en la propiedad. En un proceso judicial que se emprendió para determinar su responsabilidad con los hechos violentos desatados en el país en febrero del 2014 que provocaron la muerte de 43 persones. No sé Bódalo quants en el carrer de la Compra va matar, però bueno, això és un altre tema. La tria de xutxes, ja li dic i li reitere, que en Venezuela és molt semblant a la de l'estat espanyol. És possible que vostè diga és que aquesta tria de xutxes està polititzada i com diu Amnistia Internacional, ja li dic que no són opinions meues, estem parlant d'Amnistia Internacional i del Comitè de Drets Humans de la ONU, no estem parlant d'un programa polític ni una cadena de televisió que té uns interessos determinats o un diari que diu o s'inventa el que li dona la gana, estem parlant d'Amnistia Internacional i la ONU. I en aquest cas de justícia parlem, el World Economic Forum fica a l'estat espanyol en independència judicial en el lloc 97, per darrere de Tanzània i Bolívia, cosa que no passava fa 8 anys. Un govern, el de l'estat espanyol que vostès governen, que incomplís fins a 11 sentències del Tribunal Constitucional en matèria competencial. Al Partit Popular, els presos polítics sols li interessen quan són d'un determinat país. En el cas de l'estat espanyol, com feia referència abans la meva companya Rosa, no els interessen ni els drets humans ni aquestes coses. No, ahí no. I el senyor Rajoy, efectivament, jo coincidís amb vostè, lo de Guinea clama al cel, perquè en el rànquing de denúncies del Comitè dels Drets Humans i l'Amnistia Internacional, si està Venezuela un poc més amunt de l'estat espanyol, molt més està Guinea. Vostè diu que el PP està en contra de Guinea, de lo que passa en Guinea, si li fica la catifa roja. El PP. Per què no mencionen vostès, a més de Guinea, als quals reben en gran loa a Aràbia, Xina, Rússia, Turquia, com feien referència? Què passa en Marroc amb el Sàhara? Clar, és que ahir ens interessa que es violen els drets humans
o vendre armes a aquests països com se li va estar venent per part del seu govern a Venezuela. Si no, pot consultar al Ministeri de Defensa a qui venia armes. També a Aràbia Saudí, que saben que és qui finança a ISIS, etc. No? Sembla que només els interessen uns determinats països per a fer negoci, països amiguets. Malgrat que subvencionen el terrorisme, torturen, ocupen països en contra de les resolucions de la ONU, Israel, on hi ha presos polítics, és més, es fan negoci d'armes amb ells per a que continuen matant. Però ara sí vostès se plenen la boca de dir dels drets humans, grans defensors dels drets humans, i no són capaços ni de defensar-los en el seu estat. També podríem parlar de la justícia universal. La justícia universal, que perseguiren al senyor Garzón i ara tot per acontentar, en aquest cas, principalment a Israel i a Xina. Els mags saben què fan, no? Els mags, quan volen enganyar als espectadors, desvien l'atenció i així els enganyen. Vostès ara, quan ja són centenars de casos aïllats de corrupció, un nou president autonòmic investigat, Caixes B, que ja semblen un magatzem d'IKEA, i autos amb denúncia de finançament il·legal com a partit, ara cal treure a passejar o bé el tema de la llengua o el de Venezuela. Miren la viga que tenen a l'ull, miren-la bé, dita pel Comitè de la ONU per Amnistia Internacional, i no miren tant la palla que té un altre. Preocupen primer de lo seu. Com a estat, l'espanyol, governat per vostès, no té capacitat moral per exigir res a no ningú. Primer, i si presenten una moció, com estaven dient abans, i crec que també ho ha dit el company socialista, el company de Ciutadans, que parle de que estem totalmente en contra de que todos los estados que violen los derechos humanos hem de condenarlos, ahí estarem tots. I si és en Venezuela, en Venezuela. I si és en Espanya, en Espanya.